Molt bé, Diego, explica'ns una miqueta la teva trajectòria, perquè et coneixem poc, vale? Explica'ns on vas començar a jugar i què suposo per tu, doncs ara mateix estar entrenant amb el Palamós de tercera divisió. Sí, bueno, jo he començat al Palamós des de petit, però a infantil vaig anar a Sant Feliu a jugar preferent, 2 anys, ja està. I bueno, ja fa 2 anys que he tornat i ara porto aquests 2 anys jugant aquí un altre cop. I bueno, estar aquí ara pues, és tot un honor, no? Jugar amb un equip de tercera divisió, que tots són d'un gran nivell, i bueno, és una experiència molt, molt positiva. La temporada passada jugaves amb el juvenil de la Fundació? Sí, vaig començar el juvenil B perquè tornava, i bueno, però finalment vaig pujar al juvenil A i bueno, va fer. T'esperaves a fer la pretemporada amb el Palamós a tercera divisió? La veritat és que no. Fa un mes o així, en Joan Marmont em va trucar i em va dir que sí, que començava a fer la pretemporada aquí. Bueno, i la veritat és que estava bastant emocionat i bueno, ara vaig fent aquí amb jugadors que la veritat és que tenen molt talent i es nota una mica, posar-se al seu nivell. Què és el que més t'ha sobtat de compartir vestidor amb jugadors ja doncs, amb experiència de primer català o tercera divisió? Doncs que el bon rotllo que tenen. No sé, jo pensava que arribaria i potser estaria una mica així solitari, no sé què, però la veritat és que m'ha ajudat molt i la veritat és que això és el que a mi m'ha sorprès. Mm-hmm. Què t'ha dit l'Edus? T'ha dit si compta amb tu doncs, ja per fer tota la pretemporada i potser també per jugar a tercera divisió aquesta temporada que ve? Sí, bueno, de moment continuaré la pretemporada, però bueno, la veritat que continuar fent tota la temporada crec que serà difícil. Encara soc juvenil de segon any i bueno, fent a poc a poc els passos. Mm-hmm. És a dir, que no suposarà cap decepció per tu si aquesta temporada continues jugant amb la Fundació, vaja. No, ni molt menys. La veritat és que ja fer una pretemporada amb un equip de tercera ja és un pas bastant endavant. I si d'aquí un parell de setmanes el míster em diu que ja està, doncs la veritat és que estaré igual de content. I suposo que molt content també per jugar davant d'equips professionals de la talla d'Espanyol, Barça B o Sabadell, no, Diego? Sí, home, és molt, molt emocionant i també bastant complicat jugar contra aquests equips que són d'un nivell molt superior i que a més tenen ja molta experiència. Doncs, això. Vale, molt bé.